Hola, molt bona vesprada, com estan? Esperem que molt bé. Setem eh, el test de a des de Magazine Atelesafort, des d'ací, des de les instal·lacions de l'hotel RH Bairen, en primera línia de la platja de Gandia. Este és el set habitual del Magazine Atelesafort. I avui hem tornat ací perquè volem parlar d'un moment de molt de sentiment que està a punt d'arribar a la ciutat de Gandia. Farà vora un mes, el 17 de desembre, es va donar a conèixer el nom de qui serà nomenat Futur fill predilecte de la ciutat de Gandia. Un títol honorífic que, la veritat, són moltes persones que ja el tenen i a aquesta llista cal d afegir el nom de Pasqual Molina, el doctor Pasqual Molina. És el nostre convidat d'avui. Volem compartir amb ell aquesta il·lusió. Eh, com va ser el moment d'assabentar-se que anava a ser eh, anomenat, iniciar-se l'expedient per anomenar-lo fill predilecte de la ciutat de Gandia i recordar la seva àmplia trajectòria professional i de vinculació amb diferents col·lectius de la ciutat de Gandia. Així és que avui el protagonista en el magazín de Telezafort és el doctor Pasqual Molina. Mm -hmm. Ja estem així preparats a l'Hotel Bairen de la platja de Gandia per a parlar del que serà la nova persona anomenada fill predilecte de la ciutat de Gandia. Es va donar a conèixer el seu nom farà vora un mes. Va ser exactament el 17 de desembre quan es donava a conèixer que Pasqual Molina eh, s'havia iniciat l'expedient eh, de nomenament del doctor Pasqual Molina com a fi predilecte de Gandia. Ja vam parlar amb ell en el temps de l'Oi por Oi Gandia, en Ràdio Gandia, eh, mitjà de comunicació eh, que pertany a aquest grup i faltava xerrar amb ell, veure-lo, compartir aquesta alegria i aquesta il·lusió i donar-li l'enhorabona. Pasqual Molina, enhorabona. Ja ha dirigit, dirigit el, la notícia d'aquest nomenament que està a punt d'arribar com a fi predilecte de la ciutat de Gandia. Digerir. la veritat és que ha sigut, han sigut un parell de setmanes d'una autèntica botxeria. El telèfon, el correu electrònic què sé jo, tot gent eh, del voltant de la meva estima mm. doncs això, eh, mostrant-te el seu afecte la seva alegria, compartint-la i tot està sent molt bonic, la veritat és que seria sí, molt bonic, perquè mm. jo sé això què significa. Clar, això anava no a dir perquè, eh, bueno, parlant abans d'entrar en aquesta en entrevista, estàvem recordant un poc els noms d'altres fills predilectes, sí. eh, fills adoptius també de la ciutat de Gandia, sí. eh, uns titulars en els quals vostè, anteriors, eh, ha estat relacionat d'alguna manera. Sí, bueno, de, dels, dels fills predilectes he estat pràcticament en el nomenament de tots perquè després escrivia la crònica, o bé per a Ràdio Gandia o bé per a o bé per al el, el, diari de Bante, no? En el fitx adoptiu vaig tenir un poc més d'implicació perquè des de l'Ajuntament donar la relació, per exemple, amb el doctor Don Tomàs Mut o en, mm. o en Joan Climent, jo inclús vaig escriure informes que se demana, l'instructor demana informes de la persona ja que per, per, veure si té els mèrits per a fer això. I inclús jo recorde que el de Don Tomàs Mut jo vaig fer la presentació en el Teatre Serrano, vaig ser, mm -hmm. sense ser l'instructor, i vaig ser que vaig presentar l'acte, que el recorde com a com molt, com molt bonic, impressiona. La veritat és que impressiona. Una qüestió. estem parlant de noms com fills predilectes, sí. Sí, sí. sí, Eh, Antonio Pellicer, Josep Piera, Ignasi Mora, Ignasi Mora. el padre José Puig, eh, José Lloret, el jesuita Ricard, Ricardo Costa... Eh, I Guillermo eh... Lloret, que va ser fa dos uh -huh. anys, la primera filla predilecta que té la ciutat. Farà ara dos anys que va ser nomenada. I clar, ara afegim el nom de Pasqual Molina. Pasqual Molina. Eh, clar, el que dèiem, què suposa realment eh, assustar alegra personalment? Personalment és un orgull molt gran, perquè un no sap el significat que té. És la màxima distinció que pot donar sí. una ciutat a un dels seus ciutadans. I aleshores jo eh, sé el que sense. Estic molt orgullós, estic molt agraït i sóc molt conscient de la responsabilitat que comporta això, que això té la seva responsabilitat també. Mm. No simplement una medalla, un diploma, una banda o un quadre que te donen, sinó significa el que en algun moment jo hauré de representar a la ciutat de Gandia i tindré un lloc de privilegi, per dir-ho així, en tots els actes que té la ciutat, als quals sóc un, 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 assidu, és dir, però eh, avui, a partir del moment en què això sigui possible i que el moment sigui una realitat, jo sóc conscient de la responsabilitat que això, i de l'honor que això suposa. Mm -hmm. eh, bueno, eh, precisament, el dia com avui, perquè vostè va néixer eh, a Gandia en l'any 51, 51, al carrer Pellers, del barri del, del Raval, sí, sí. barri, estimat i volgut de la ciutadella. En, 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 la fàbrica de peix de, del meu iaio Paco Paloma. Eh? Jo vaig anar i vaig criar entre, entre marcs de fusta que la vaig teixar els peix allí i montors de llana. Eh? És a dir, jo m'he criat <laughs> ahí i m'he criat així. Però eh, què va passar tal dia com avui? De, de fa 40 anys, perquè estem a dia 15. El dia 15 de gener de 1979 jo arribava a Gandia fa avui 40 anys com a cirurgià de l'Hospital Francesc de Borja. Mm i aleshores se'ls permetia als metges dels hospitals, als especialistes dels hospitals, se'ls permetia tindre una consulta privada per les vesprades, que després ja no, després dels anys 90 per ahí, debia, havia de signar-se un contracte de dedicació social, però a nosaltres se'ls permetia en aquella època i jo crec que en un parell de mesos jo ja havia obert la consulta que vaig dedicar inicial, des del primer moment, dedicada a la patologia de la perquè jo tenia un tema en la família d'un càncer de mama que m'impressionava molt, Aleshores tot era molt prehistòric. Ui, jo mire avui com treballava en aquell moment i era com si estiguin parlant jo de la, de la, prehistòria total. Compte que no s'havia ni inventat la ecografia, per exemple. No diguem de la resonància o el tac i tal, que tot això ha sigut per a nosaltres els metges quan aparegueren com a, com a, com a activitats de ciència-ficció. Jo vinc de, del, del mirar i tocar i de decidir mirant i tocant si de si forma ni... la més manual que existia si, ni ha, no n'hi ha, és bo, és roïn, s'opera o no s'opera jo vinc d'aquestes sis premisses fonamentals però vam començar a fer en eixa consulta que va ser la primera que se munta en Espanya monogràficament dedicada, dedicada a, a la patologia de mamària incorporant en -me un mamògrafo que va ser el primer privat que es va fer en tota la comunitat en l'Hospital de Gandia tardaren 11 anys en incorporar-lo és a dir que i, i podrem es començar a fer una, una medicina dedicada a les malalties de la mama que no s'havia no, no fet des moment i es va permetir poder atendre a un munt de dones que fins a aquest moment eh, eren ateses d'una altra manera, ja està prou. Mm. Ja està bé. Eh, doctor Molina, vostè eh, és, ha sigut pioner, està dient ara mateix, en el, en el camp de la, de la mamografia, per, per, de tractar el càncer de, de mama. De mama. Eh, vostè és fundador i director de la Unitat d'Hematologia Mamària de Gandia, fundador i director de Senodiagnòstic, un centre privat dedic dedicat al diagnòstic precoç del càncer de mama en Gandia, soci fundador de la Societat Espanyola de Senologia i Patologia Mamària, soci i fundador del que és també una associació eh, Manosmet de caràcter internacional. Com s'aconsegueix tot això? treballant? Mire, la veritat és que, és que jo vaig a començar molt jove, és que jo als 28 anys era cirutxar allà, jo vaig arribar amb 28 anys allà dia, havia acabat la carrera amb 23, una carrera de 6 anys. I a mi em pillava en el moment que tot això es començava. És a dir, jo soc soci fundador de, de la Societat que la fèrem entre 34 membres fundadors, i en un momentet en què algú va pensar, el professor Pasa Esteve des de Barcelona, i un grup de gent de Barcelona, poca gent de Madrid, algú de València, algú del País Bas, dos o tres d'Andalusia, pensàrem que que la mama, la, la, mama com, a, com a tal òrgan no tenia una especialitat i tot i que complia totes les característiques per ser-la. Per exemple, l'oftalmologia és es una especialitat perquè té un òrgan particular, que té uns mitjans de diagnòstic particulars, que té unes malalties específiques i que té una sèrie de tractaments específics. La mama complix tot això, però en aquell moment no, no pogueren fer-ho perquè el plan de Bolònia, que després ha donat tot el que donat i tal, no contemplava la creació de noves especialitats. Aleshores, un grup de persones que teníem una especial sensibilitat, que cada una venia de, de tots aquests llocs, ens reuniren per a crear aquesta societat espanyola de tecnologia que ens poguérem eh, eh, ajuntar una vegada a l'any, així i, i fora. I clar, és que totes les altres persones ho catedràtics, ho caps de departaments, de grans hospitals i tal, i jo era Pasqual de Gandia, el xiquet este xove i tal que anava, però a mi me pilla en tot allò, jo no anava en la bandera per davant, eh? però me pilla en el moment en què tot això va començar, i a cinc en dies s'han fet moltes coses, a banda del que puguem fer a nivell científic, aquest hotel ha, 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 reunit almenys en dues ocasions una reunió internacional de manos metes, sí? Uh -huh. grecs, eh, eh, portuguesos, italians, gent de Malta, francesos, espanyols, per a parlar del que feia a Med, que era el control de qualitat, sobretot el que estava al voltant del càncer de mama, li diem als fabricants d'aparatos de mamografia com tenien que ser, quines característiques tenien que fer, a cirurgians com se tenien d'operar operar? tal, i després fèrem una reunió nacional de la Societat Espanyola de Cienologia, que si mos clavarem 250 persones, és a dir que estic en casa també jo, per dir-ho sí. d'alguna manera. Eh, Pasqual, vostè ha posat el nom de Gandia ben alt, no només des, del, des de la vessant de la medicina, eh, que sí, però també la seva activitat social. I clar, jo anava a preguntar, anava a anomenar tots els col·lectius amb els quals vostè està relacionat, però la pregunta seria, per acabar ràpidament, en quin col·lectiu no està vostè relacionat, siga des de l'àmbit literari, des de, com no, el món de les, de les falles. falles és, és important, eh, esa relació social que té vostè. Això, eh, personalment, li aporta. Anem a veure. Cada una de les, digamos, cada una de les activitats socials, culturals que tenen en dia, no, no, arriba a elles de, de, de casualitat. Uh -huh si començarem per la primera, per dir-ho així, les falles, jo tinc les falles clavades des de mi, des que era xiquet. Per la sang, corren. Jo, jo, és dir, el que passa és que jo mai m'he apropat a una comissió fallera fins que no vaig tenir el temps suficient com per a poder actuar com a un faller. No pagar una quota i vestir me tres dies de falles, anar a la, a la, a la, a la, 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 la frena de les flors, el bateix i tot el més i tal. No? però jo tinc activitat fallera de viure la falla des de fa moltíssims anys, d'anar a visitar-me tots, es ten tenia tots fotografiats, és a dir, eh, eh, però jo vaig arribar i me vaig introduir en la falla de Corea i des del primer momentet jo he de confessar, ara que no m'ho sent ningú, que jo tinc por als coets, a mi els coets no. me fan fredat, que si el jugar al truc és un signe d'intent fallera, jo no tinc ni idea i que i jo vaig veure que n'hi havia possibilitats de que jo canviara. I ja des de la falla de Corea, inclús després, quan vaig ser fitxat pel president Femenia per, per acompanyar-lo en tot, jo he viscut uns 20 anys eh, dedicat al món de les falles des d'un despatx i crec que haver aportat, aportat el moviment que n'hi havia en aquest moment tot, sobretot des de, des de Tomàs Femení i després en Jesús Garcia, i com no dir ara en aquest moment Telmo, que no sols continua sinó que va al capdavant de totes les activitats, crec que haver-te aportat ha molt en el canvi conceptual i en el canvi de consideració social que tenia la festa de les falles, que moltes vegades era mirada per damunt del muscle, per tanta gent, sí. sobretot pel món de la cultura, i jo crec que s'ha aconseguit canviar això. I jo, mm ahir he participat en contribuir que això pogués ser. Clar, ahir estem parlant del Premi Jaraní del Premi Clar, de Poesia Joan cert. Climent, el eh, Premi Roig de Corella eh, i tantes altres iniciatives eh, relacionades amb les lletres eh, que també, sí. vostè, porten el seu nom. O almenys el seu treball. És que tot això era el que va Clar. contribuir. I això sí que és una aportació, diguem-ne, un poc personal, no? Crear l'Associació Cultural del Premi Araní, els objectius de la qual era la promoció mm. de les publicacions en valencià en els llibres de falles. El Premi eh, Geraní guardonava el millor article escrit en un llibre de falla que fins a aquell moment no era més que el que era, és a dir, l'explicació en vers més o menys macarrònic lo que anava les, la, la falla. No I... estava posat en valor no estava passat en valor perquè l'únic és el 75% del valor era aquesta explicació en falles i dones compte que una de les coses que es primeva era l'extensió i la varietat de versos, no? És a dir, quan més llarg era el, la ristera de versos i quan més diferents tipus de versos foren, tenia més valor. Eh, jo pensava que en aquell moment era el moment d'aprofitar el llibret per a que fora el vehicle de moltíssimes més coses en llengua valenciana. Mm. Uh -huh. I això va ser una... Jo crec que va ser un èxit, va ser una revolució, perquè, no, sí. perquè és que als 10 anys no sols en Gandia s'havia canviat l'estructura de la major part de les comissions, que ara això es veu ara en els llibres, sinó és que ho havien canviat pràcticament els llibres de bona part de la comunitat, de les, de, de, de les juntes locals falleres de la comunitat valenciana. Jo he vist llibres de Corea que feia jo totalment copiats, exactament copiats igual, en un altre lloc, estic parlant de fa 25 anys, no? Avui en dia... Això és, no són eh? però, però això no era... Que el copien, això, que ser un referent. Això no era res. El primer Joan Climent ja va ser una altra cosa ahir ja n'hi ha un poc més d'afectivitat, perquè Joan Climent s'apropa al món de les falles en l'últim momentet, en els últims anys de la seva vida, uh -huh. i parlant de tot això, de com havien canviat els llibrets, i se penedia de que la poesia dels llibrets de falles no estava a l'altura de la resta, i aleshores, en el moment que hi va ser nomenat fill adoptiu de Gandia, jo vaig proposar a la Junta Local Fallera, a aleshores jo era el cap de de, de, de l'àrea de, de, de cultura de la Junta Local Fallera, la creació d'un premi de poesia que portarà el seu nom. Anem per la per l'edició número 18, eh? és a dir que i, i els quadres d'honor ja. i els quadres d'honor del, Joan, del Joan Climent o del Premi Geraní són quadres de, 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 dels autors que impressiona és, eh? sí. ni a per a voler quin és el nivell de la participació. I tot això ho han aconseguit aquests premis perquè les falles, avui les comissions falleres busquen poetes, busquen autors consagrats sí. per escriure en aquests llibres i els llibres que han estan considerats com a dels millors que n'hi ha en tota la comunitat i tot això d'alguna manera s'ha contribuït a que fora així. Són d'una alta qualitat literària els llibres sí. de falla avui sí. en dia. I, i tot gràcies en part també al seu, al seu treball. Clar, parlem de la Setmana Santa parlem dels esports, claro. estem parlant de, del de Seix el Vell, d'institucions eh, culturals, eh, socials, esportives. Clar, eh, tal vegada perquè eh, si busques en internet eh, requisits per a, per a rebre la concessió de títol predilecte, diu literalment, eh, solo pueden recaer en quienes, habiendo nacido en el lugar del otorgante del título, hayan destacado de forma extraordinaria por sus cualidades o méritos personales o servicios prestados, y eso es importante, en beneficio y honor de la ciudad y hayan alcanzado consideración indiscutible en el, en el ámbito, en este caso, de lo público. ¿Totas ya o cumplís vos? Bueno. El expediente, el expediente ho dirà Albert García, que és el funcionari municipal que ha sigut designat com a, com a instructor de l'expedient, és el director de l'IMAP, sí. ara té, estarà fent-ho ja, eh, que recabar, jo li vaig passar un currículum perquè l'home també no anarà i, i, buscant i tal. Facilitar un i, poc el camí. I, facilitar el camí perquè ells pues, contacte en contacte amb aquestes institucions per a, jo suposo que, la veritat, tinc curiositat per saber com es fa, però, i vostè què pensa, que si Pasqual Molins seria menjador, no sé com es farà això, però, bueno, mira, jo que és tot, és tot molt bonic, Dani. És que és, és, és la gratificació de tota... Sí, és es, es, fa a través, mitjançant de l'administració local, que és la sí, més propera al sí, sí. ciutadà, a la ciutadania, eh, però és la gratificació de de tot el poble. Este I, cas i, de de, i, de Gandia. Lo més guapo és que a mi me pilla chovent, que jo <laughs> sí. que jo s'ho va a poder molt disfrutar, perquè perquè jo me recorde de Joan Crivén, que era una persona que jo estimava o oh, Don Tomàs multe, que per a mi és una altra referència la massa ferma i tal és que no han tingut quasi temps de poder disfrutar de, fer, de ser fills, i jo són adoptius perquè no havien nascut en Gandia i tal, mm. però a mi m'he pillat això, que jo trobo que tinc per davant encara una, una etapa de la meva vida per a poder disfrutar el gran honor que suposo això, claro. i l'agraït que estic jo a, a, a totes les persones que estem parlant de la Junta de Portaveus que van ser els que van donar el pas a la pròpia alcaldessa, que és la que inicia l'expedient, la doctora Anna Llu, que és la sí, que... La, que, la escriu... que va fer la proposta. Claro, és es que no sé en el que estava llegint ara, cal fer una proposta, és dir, la persona sí. ha de ser proposada, l'alcaldia ha, ha de considerar si la persona és adequada, no sé si funciona així, no. la Junta de Portaveus ha de donar el vistiplau i a partir d'ahir sí, ni s'ha d'expedient, que diré, jo encara no soc fill per directe, però bueno, una vegada se, se, se meneja tot això perquè segurament sí, sí que arribarà. Sí. Es veu la llum. Es llum. Sí. llum. Eh, Què estava fent vostè quan, quan es va assabentar ese... Per què dir que va ser el 17 de desembre? Sí, sí, sí. Jo estava en una situació un poc delicada, perquè havia eixit de l'hospital, havia estat en l'hospital uns dies allí, en el magnífic hospital de Gandia, gaudint de les magnífiques mans dels metges i enfermeres que n'hi ha allí, ah. i eh, havia eixit aquest dia, i, i a, a l'hora d'arribar a casa m'he cridat personalment la Diana Moral, l'alcaldessa de Gandia, diguem que s'havien de que estava a l'hospital i que havia anat a l'hospital per a dir-m'ho personalment, però que feia una hora que havia eixit i eh, eh, me comunicava això este matí, la Junta de Portaveus s'ha reunit i ha acordat per unanimitat l'iniciar l'expedient i jo però en aquell moment estava obrint la porta, estava pujant les escales... Ah, que va de sentar-me, m'havia sentat en casa i he vist que sigui la platja, i per la vesprada en un lloc de la casa fa un sol magnífic, m'havia assegut ah. segut allí tranquil·lament, relaxat i tal. Tranquil·lament. estic en casa, que vestigués tot, i sona el telèfon. I bueno, una botxeria. És que a partir d'aquest moment, ella m'ho va dir, diu, preparat, perquè jo ara me'n torno a l'Ajuntament per assignar l'edicte, e immediatament el gabinet de premsa ho farà públic i a partir d'aquest momentet preparat perquè pot ser una botxeria bueno. el telèfon treia fum no? I, mira, no sé però tot, però tot molt bonic eh? tot, sí. Tot no, jo bonic. he, de publicament donar les gràcies perquè en aquell moment eh, clar, com la resta de companys periodistes eh, vas cridar per telèfon i vas cridar per telèfon per a, per a Ràdio Gandia sí, sí. eh, la notícia immediatament eh, i en tota l'amabilitat, sabem aquest moment eh, complicat de, de salut que està passant va atendre eh, perfectament a, a aquesta casa. Suposa que la resta de companys el mateix, sí. i això és d'agrair. Eh, que en moments delicats... És que aquesta casa és la meva, és que jo m'he tirat així... Allà, allà, anava també després. <laughs> des de l'any 2003 al 2016, eh, jo he estat escrivint totes les setmanes una columna des de la vorera per a Ràdio Gandia, eh, des de, des de per, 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 per maig, fins a la fira de Gandia. Jo me dividia mig any en Ràdio Gandia, mig any... I jo, és que tota la gent de Ràdio Gandia són més que els meus bueno, col·legues, que vergonya, els meus amics, és dir, m'han tratat sí. sempre en una, en una delicadea, en una... Que jo, que jo en casa, vamos, com no tenia sí, que tenir sí. jo, encantat, vaig atendre tot el món, <laughs> com no tenia que tenir, o el mateix Levante, sí. imagineu -se. Eh, la família, com a... Eh, jo tinc una família molt repartida, perquè jo, eh, en aquest moment, els meus tres fills, i jo ja els havia més o menys advertit que això podia ser una realitat, que uh -huh. ara es vaig quedar per a, per a, per a, per a dir, per a dir lo seu. Vaig quedar a una germana, l'única que tinc, que viu a València. En part la madona va cridar els seus dos germans i no vaig dir res més a ningú, ni vaig quedar a ningú a mi res, fins que no, la, no, no es fes pública la notícia. Però és que aquesta nit es veu que es va manejar per tot, per tot arreu, en Instagram, en tot. La meva filla em va dir, papa, no, no, has contestat a ningú en Facebook, en Facebook està aquí, és prou. Dic, jo, jo prou, prou incapacitat per a totes este, jo gasto molt internet, moltíssimes, correus electrònics, tot em veneix per ahir, però sóc poc aficionat al WhatsApp i, a, i al Facebook i tot això i tal, i em vaig haver de posar tres o quatre dies després per a contestar tots els missatges de d'amabilitat, de, de cortesia, sí. d'afecte que rebia i tal, però ha sigut una botxeria fantàstica això mm. em marcarà el rest de la meva vida Suposo que necessitarà un gabinet de premsa exclusivament per atendre Estarà empenyada als... perquè sí, com que sí. estava a casa he tingut temps per a poder contestar a tot el món i, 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 i respondre als efectes als rebuts en efect, el mateix efecte que jo tinc en, en les persones que, que m'escrivien o que em parlaven mm. eh, Per anar ja finalitzant s'imagina el moment com serà me l'imagine perquè l'he viscut abans. Clar. Me l'imagine perquè l'he viscut abans, però... Però jo el que he descobert, que me dona una ràbia enorme, és que estiguem tan acostumats com estic a parlar en públic, perquè per, en tots aquestes, eh, diguem, associacions, sí. pues, he tingut que estar davant d'un farestol i tal, pues des de fa dos o tres anys és que m'emociona i me posa a plorar. <laughs> I llavors jo no sé què pot passar aquest dia, menys mal que jo parli ja al final, i el que jo tinc que clar, si el protocol és el mateix que he viscut, no? Uh -huh. es parlen els portaveus, se fa la votació, se nomena, parla l'alcaldessa i finalment és el, el, el predilecte el que diu unes paraules. Jo imaginé que ahir ja m'ha volgut serenar-ho. Pero sabe que no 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 me da ningún tipo de problema si me tengo que parar porque no puedo continuar y tal, pero me da un pau de rabia, eh, porque ya me ha pasado en los dos o tres últimos años es, es demostrar los sentimientos, no ni acaba. Es una manera de también, ¿no? Pero yo toda la vida voy por bien y ahora pero lo visto, me, pose, me me emocioné mal. Mm. Claro, sí si, ¿cómo será eso? Porque el acto es és que és impressionant, és que és molt sí. bonic, és molt bonic. Mm. Tota la gent que parla allí parla dient lo guapo i lo bonito <laughs> que eres i lo bé que ho fas i tot el més i tot. I arriba un momentet, ja veurem. Ah, me ah. l'imagina, claro que me l'imagina que el conec, però com respondrà? És una incògnita. Mm. És una incògnita. La primera persona o persones, persones que, que agrairia, si fos ara mateix, ese nomenament? N'hi ha, ha unes persones claríssimes que són les que han fet possible això. L'alcaldessa ja en en primer moment mm -hmm. serà la primera persona a la que anirà a les meves paraules d'agraïment, els municipals, els membres de la corporació que els seran el braç per dir que sí, la doctora Nalluc, però els primers mon, mon pare. Mm -hmm. Les pues primeres qual? paraules. Ha. Eh, estarem ahí, esperant. Eh, Entonces, ese... Has vist este... este... Es que és, és es normal. Estem parlant de, de Firpe Directe de Gandia. Eh, una persona que ha viscut per i en Gandia, sobretot per això. I, i ha estat eh, relacionada en, en quantitat i quantitat i multituds de persones. I totes aquestes persones demostren ara la, la, seua, la seua estima. És pues... es normal. és agraïment mutu. Jo estic vivint a Xina... Mm m'imagino que aquest dia serà una explosió mm. de sentiments i d'afecte sí. i jo sols em queda dir així el que suposa que diré ahí, que el meu agraïment serà etern està clar Doctor Pasqual Molina, hem de posar el punt final eh, en nom de tot l'equip del grup Radio Gandia donar-li enhorabona. a títol personal dir-li que ha estat eh, un plaer eh, una satisfacció i un luxe mantenir aquesta xerradeta amb vostè Eh, per l'admiració eh, personal i per tot el temps que porto jo sentint Pasqual Molina, Pasqual Molina i tot el que veig, el que, el que fa. Enhorabona i estarem allà en primera fila quan arribi aquest moment. Però a mi serà un honor contar amb tots vosaltres. Ens coneixem de fa molts anys, hem Quants? fet... Quants? <laughs> en micròfonos les mans hem fet coses xurs, però jo... Sí. Quant de temps fa, Dani? Fa... No ho sé, un hem un... perdut miro... el compte en molts un anys. Un d'anys. Hem compartit sí. moltes, moltes vegades sí. i per això, personalment, eh, moltes gràcies. sé, sé de veure si les paraules són així de sincers i així de, de Gràcies a tu, Dani, per este ratet també. Fins una pròxima, Pasqual. Fins la pròxima. Posem el punt i final, al test de magazine, amb aquest sentiment, amb aquesta il·lusió eh, de conèixer un poc més i compartir -la, aquesta il·lusió així, en eh, Telesafor, en el test de, de magazine, amb què serà el futur fill predilecte de la ciutat de Gandia, el doctor Pasqual Molina. Posem el punt final, si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, al racó de magazine de Telesafor.